Les festes de maig han comptat aquest cap de setmana amb una fita molt important, la Diada Castellera, una diada molt especial donat que se celebren els 15 anys de la seva presentació oficial al món casteller. És per aquest motiu que la diada a la plaça de la Vila de Badalona ha estat carregada de sorpreses, com el regal d'aniversari, un autocar personalitzat amb fotografies i dibuixos de la colla Micaco i de la ciutat de Badalona, que a partir d'ara lluiran a cada sortida portant el nom de Badalona a tot arreu. La diada amb un cartell de luxe que comptava amb els Minyons de Terrassa i els Capgrossos de Mataró ha començat amb les matinades, un cercavila que els ha portat cap a la plaça i el nomenament del casteller honorífic del 2013 que enguany ha recaigut en Antonio Guillén, gerent de l'empresa Danis del Mono. Que honren la camisa Micaco que se le va a entregar, ya que es dignidad y orgullo de todo casteller, y que siga tan orgulloso de ser badaloní como lo ha hecho hasta ahora. Així doncs, el senyor Guillén, l'Antonio, queda anomenat com a casteller honorífic 2013 de la colla Micaco i li fa entrega la camisa al nostre president d'honor, Pulgo Amaya. És un reto difícil, ja que los castellers ponen el nombre de Badalona muy alto allá donde van a hacer su actuación. Muchas gracias. Els pilars de quatre caminats per part de les tres colles han donat pas a la ronda de castells. La propera Diada dels Badalonins serà un altre acte del 15è aniversari el proper diumenge dia 2 de juny a Badalona, un dia pensat per assolir 15 pilars en 15 llocs emblemàtics de Badalona, on la colla podrà lluir per primer cop el seu nou autocar pels carrers de Badalona. Aquest cap de setmana també ha tingut lloc el Correfoc, que ha omplert els carrers de foc, música i festa. Et deixem amb algunes imatges.